Typhoon, per rànquing mundial, diguem que és el favorit. Hauria de guanyar. És el favorit. Va, i ell, aviam, és un jugador professional. El Typhoon ha vingut a guanyar aquí. Després de les sobretaules, doncs segurament, ell però ve el aquí que ve. Ve el que ve. Ell, no? Ell és professional i la forma que disfruta de jugar a billar és guanyar. Ens han jugat la sortida i ha guanyat el Typhoon. Correcte. Surt per l'esquerra. Ha anat a mirar si la vermella estava ben posada, cosa que comença no dubtem, partida, perquè el Jordi Limonés té molta cura amb això. Sí, sí. Vaja, no, nosaltres amb els anys que fa que ens hi dediquem a fer aquestes transmissions no hem vist mai ni un sol error del Jordi en cap moment. No, està clar. I aquí no fa falta el bar. No. Oh, doncs et diré una cosa, hi va haver un any, digues. Hi va haver un any que el vam fer servir. No fumis. Un partit amb en Dani, que era una bola que, clar, com que el Jordi en vegades, per la qüestió de càmeres, no es pot posar massa sobre la taula. Correcte. No la van veure bé i l'Àngel Serralabós, el nostre productor, sí, ens va dir, podem mirar-ho quan encara no existia això del bar. Clar, clar, i ho vam mirar i no es va fer. Hem de comentar que fem els comentaris en directe, Miquel, tu i jo ara mateix en directe, però lògicament això, doncs, aquesta competició es va fer fa uns dies, és a dir, està dia 7. Perfectament, exacte, perfectament compactat, per dir-ho manera, per fer-ho, a més, una àgil i agradable i ràpid. Mir. Una tas de mir, que fa que no amb el ha cap. Ha fet la sortida. Veus, això és el màxim, sí, la màxima expressió això, de descontent que té, és aquesta. Sí, sí. Doncs, aviam. Es veu que, bé, les boles, evidentment, cada partit es netegen i possiblement ara, al començar el partit, boles perfectament netes i se li ha anat una miqueta d'allargada. Això saps en quin esport passa? Mirem primer a veure què fa el Sergio. Tira una voltada, carregant de bola per treure el retruc i la farà per baix. Perfecte! Això passa en pilota basca. Les pilotes de pilota basca, també amb cesta punta, sí, quan són noves, rodolen diferent a si no són noves. Per això, si t'hi fixes en pilota basca, senyores i senyors, quan un agafa una bola, també amb mà, l'agafa el jugador que ha de fer la sortida, però li passa a l'altre, al rival. Per què? Perquè també l'agafi i li agafi el to. Yeah. No és el mateix una bola nova en pilota basca que una bola antiga. No ha de ser el mateix una bola netejada que una bola sense netejar. Sí, clar. Són veiem, aquestes coses. Eh? Veiem una cabanya. Una. Sí. No l'ha fet. No. Jiménez. No. Ha passat molt a prop, molt a prop. A mi m'ha semblat que es bellugava, però evidentment no. Ara veurem. Aviam, aviam. Aquí dalt. Ha passat sí, molt a prop. Fixa't la bola blanca. Oh! La bola blanca va al racó. Estava tirada perfecta. L'únic que a la tercera banda li ha agafat un pèl més d'efecte. Jo, si hagués fet d'àrbitre, m'hagués equivocat. Ja veus. 1-1. Acaba de començar aquesta última i definitiva partida, com si fos la final. És una Lliga 3. Sí, sí, ara ja ha quedat clar que l'Antonio ha perdut els dos partits i tant en Typhoon com en Sergio tenen dos punts. Zero. I ara s'ho juguen entre ells. Tas de mil. Qui guanyi, ara no entén res, el Typhoon, perquè ha dit abans passo la bola de llargada i ara que compensa per passar-la per... perquè no passi de llargada, ara li ha quadrat. O sigui, l'ha passat per, sí, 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 per la banda, sí, sí, de dins. També ha anat a pèl fregant, eh? A pèl, diríeu pèl, vosaltres. A pèl, eh? A pèl, han passat a pèl. Allò, però fregant, fregant. El Sergio buscarà el racó que ens queda aquí baix, per la disposició de la cabra, de la pantalla. Un cop així viu, una, perquè es tanqui i just agafa el racó, i la fa bé, perfecte. Què val una taula de billar, Miquel? Una bona taula de billar. Aquestes de competició poden estar entre 5.500 i 6.000 euros. Déu-n'hi-do. Depenent, sí, clar. Porten calefacció, no solament una taula. Porten calefacció, sí, clar. Sí, sí. Porten calefacció, termostat, bé, les tres pissarres tremendes que això pesa, poden estar voltant els 1.000 quilos, les taules de... Déu-n'hi-do. Sí, sí. Nosaltres que com per bellugar-la. Quantes teniu al club? Nosaltres en tenim 12 de taules ara. Són moltes. Sí, en tenim 3 de billar americà, de pool,
Que això pot entrar... Tothom. Pot anar a tothom, tothom, no? És a dir, jo passo, jo sóc un turista, que estic, m'agrada molt el billar. Home, mira, aquí, Club Billar a Barcelona, el Coliseum. Sí. Estic a prop de la plaça Universitat i a prop de la plaça Catalunya. Vull anar a fer... Doncs, obert al públic, de les 3 a les 9. De 3 de la tarda a 9 de la nit. Sempre està obert, sí, el club. Sí. Club Billar Barcelona, apuntin. I això que dèiem de les taules, en tenim unes d'antigues i ara en vam... vam comprar ADS, veus? ADS, aquesta sí. marca que ja és la botiga d'en Dani, i en vam comprar 4. ADS de Dani Sánchez. De Sánchez que té material de billar, no? Té la botiga a Montmeló. A Montmeló? A Montmeló, sí. I bueno, vam comprar 4, perquè ja les nostres estaven bastant velletes, però el fet és, quan les vam treure, ens en vam donar compte realment el que pesa tot allò. Déu-n'hi-do. Molt, moltíssim. Home. Ahir amb el Sergio, que precisament era el Club Billar Montmeló, correcte? I jugava a doblec, realment la posició era horrorosa. Una, sí, la posició no podia ser pitjor. Era fatal. I jugava curta, curta, bueno, tres curtes, per arribar a la blanca. Però l'últim racó l'ha agafat a la inversa, l'ha agafat primer banda llarga, i això ha fet que canviés l'angle i se n'anés cap al mig de la taula. Qualsevol cas, Tasdemir ha fet una mica com amb l'anterior partida, eh? És, ha començat fluix, aviam. Portem dues entrades que li han passat a pèl, que sí, dèiem, correcte. Passat molt ha fet a prop. La primera carambola, sí, la d'inici, però després, efectivament, ha anat molt, molt, molt a la vora. Què passarà? Una. Sí. Passava. Això ha sigut un xurret. Ja, ja se sent la ramó, la ramó, sí, sí, de la gent. Ara veurem des d'aquí dalt si passava o no passava. Uf. Jo crec que sí. No sé, hi ha que dir-te, potser sí que l'ha fet abans, eh? Passava, passava. Sí, passava. Sí. Bueno, doncs és perillós aquest home, eh? Després d'un xurret. Segona carambola amb la tercera entrada. També se li ha allargat. Ha tocat, sí, poca bola. Sí. No. Ha tocat poca bola vermella i ha anat massa al racó. Massa... La primera banda l'ha agafat massa a prop del racó. I ha fet corbata. Aquella altra paraula... Corbata. De... Molt billarística. I molt basquetbolística. Fer la corbata significa, ja ho saps, que la cistella, la pilota rodola, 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 i se'n va fora. I el Sergio jugarà... contra la bola blanca, apartar-la, diguéssim, mirar entre la tatxa 1 i 2, i a buscar la tercera al costat de la vermella. Una. Bé. Bé. Bé, doncs mira, si més no, ja sé que és al principi, ja ho sabem, però si més no, du avantatge en aquesta final, per dir-ho d'alguna manera, de Trofeu Ciutat de Barcelona, de Villarca, Esport 3. Com cada Nadal, com cada Nadal ofereix. I que duri, que ho puguem fer durant molts anys, Miquel. I tant. Juga passe-bola. Seran dos bandes llargues i curta. Ha tocat poca bola i ha tingut el retruc. Dues. Premi. Sí, senyor. Això sí que ha sigut un xurret. Sí? Sí, mira, aquí retruca, li canvia, sí, l'angle i, sí, té la sort de que fa tres bandes llargues. Molt bé, sí, sí, sí. No és el que buscava, lògicament, però... Però ho ha trobat. Ha tocat poca bola, sí, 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 i s'ha anat a sobre de la vermella. Però recordem que l'any passat els comentaris els va fer que tu no vas poder el Ramon Arbiol. Això mateix, company, company de club. Ho va fer francament bé, t'he de dir, t'he de dir. Vam notar la teva absència, però vas tenir un excel·lent substitut, que va estar a l'alçada de les circumstàncies, explicant-nos molt bé les característiques d'aquest joc que tant ens agrada sentir. 3. Molt bé. Molt bé. Jugat al racó. Mira, bé, agafa avantatge, eh? Sí, sí. Aquestes imatges de la de dalt és fantàstica, eh? Sí, perquè molt plàstica, això. I ens dona una imatge completa del que és una carambola. Aquí hi ha diversos canvis d'efecte. I ha passat el retruc molt a prop, també. Molt a prop, molt a propet. Molt a prop. El Sergio, fixa't el que parlàvem abans del llimatge. Sí. Però quan ha d'entrar... entra fortíssim. Aquesta bola ha sigut exactament... Sí, és molt diferent. El que és el mecanisme. Jo crec que això ho pot veure tothom.
la manera que tenen tots dos d'encarar la bola és absolutament diferent. El llimatge, diferent, eh? El mecanisme no llimar, solament... li dieu vosaltres, sí. Eh? Llimar, llimar. El mecanisme no solament la posició del cos, sinó també l'hora d'executar el cop, diguéssim, no? Correcte. El llimatge és el tirar endavant i enrere el tac. Els jugadors que deixen més fletxa, veus? El tros que surt des de l'anella de la mà d'en Taifun fins a la bola, sí. Això és el tros de fletxa que hi ha en joc, diguéssim. Una. Una tas de mer. Una cabanya dominada, una mica de retrocés, cantitat de voler afecta i el sac. I ben lligat. 5-3. Tot i això, Jiménez encara du avantatge. Ja ha decidit què ha de fer. Sembla que vol buscar el racó. Troba el retruc per quantitat de bola. Se n'ha anat a la banda curta. Una. I tenia que anar primer llarga i després curta. També, de fet, era molt justa perquè tenia que anar pràcticament al que en diem racó verge. Vol dir que quasi no saps quina banda toca abans. Perquè la vermella estava lluny per l'angle i, a més, era difícil perquè estava molt arrambada, estava molt a prop de la banda. He vist una persona del públic fent fotografies, imagino que ha de ser sense flash. Sí, clar. És que ja veus que aquí no se sent res. Res. Crec que no es deu sentir ni el clic. Res, el respecte i... Molt bé. La saviesa del públic és absoluta, és total. Tirat una cabanya per poca bola. Molt maco, molt bonic. Quasi no ha corregut la vermella. Sí, sí. De fet, ja n'hem parlat també altres vegades, que aquí sí, perquè és més televisiu, però normalment en els nostres campionats no s'aplaudeix. Es fa... És veritat. Com es diu això? Picar els dits? Sí, de clicar els dits, sí. És correcte. Per no... Destarotar, per no destorbar, no? Sí, sí. Però aquí amb aquest trofeu ho teniu permès. Dues. Sí, és més televisió. Sí, per donar caliu, però és veritat, sí, sí. Jo ho havia vist, això, sí, jo ho he vist. Això de picar els dits, quan una jugada, quan una carambola... està ben executada, no? Sí, sí. Doncs atenció al Sergio, que està agafant avantatge, eh? Sergio és un jugador perillós. Oh, i tant. Ja t'ho he dit, ja. Ja ho ha demostrat. 7 caramboles, tu. 3 només, ara mateix, Tasdemir, que li estaria perillant el ceptre en aquest trofeu, l'àmfora, vaja, en aquest trofeu Ciutat de Barcelona. Sembla que juga fina, curta, molt bona, molt bona. 3. Molt bé. Ha jugat a banda llarga i curta, pràcticament sense gaire efecte, i va a l'altra curta, magnífica. Molt bé, excel·lent. Magnífica. Fixa't el que hem dit fa una estona, que el Sergio sembla com si el mecanisme que té de llimatge curt tingués que tirar-les totes fluixes. No, té un braç, té un bon atac, molt bon atac. Llima curtet, i de cop i volta el braç tira enrere i patapam. Tasdemir se'l mira, però no sembla gaire preocupat. O és la cara ja que posa sempre, no? Sí. Sí. És aquella cara de que, bueno... Sí, de tu, pòquer, quan, eh? Tu, quan toca, vés de tirar, vaig jo. 4. És la millor forma d'encarar-ho, això. Sí, no, i tant, però fixa't, 9, eh? Sergio Jiménez està competint i a un nivell molt alt, 3 molt alt, només Tasdemir. En Sergio va arribar a la final jugant contra el nostre número 1 del club, en Xavier Minguell. En prèvies també van jugar i el Xavi el va guanyar, però a la semifinal no hi va haver el mateix resultat, diguéssim. Va guanyar el Sergio i va arribar a jugar. Sí. Doncs atenció, perquè arriba a la desena. La desena. 10-3, ara mateix. La diferència és respectable, però recordem que Tasdemir ha acabat la partida anterior en l'última entrada fent-ne
9 de consecutives de caramboles. 9 consecutives, que es diu aviat. Sí, sí. Però bé, en qualsevol cas ha començat molt bé. Sergio Jiménez, el jugador català. A l'altre, igual que he comentat la semifinal que va jugar el Sergio amb el Xavi Minguell, a l'altra semifinal, també que la que va permetre a l'Antonio jugar aquí al museu, va jugar amb el jugador català Xavi Yeste. Xavi Yeste, també un bon amic del club, sí. Gran jugador, grandíssim jugador, i bé, doncs va guanyar l'Antonio. L'Antonio desplegant el seu joc, i unes partides molt correctes, molt correctes. I este també es va enfrontar a Tasdemir, correcte? I a mi. I amb tu i amb Albert Sagarra, sí. Oi? Era el nostre grup, sí. Ara donarem el llistat de jugadors que van... Sí. Que han competit, sí, no? Participat al campionat. Set. Atenció, que la cosa comença a ser seriosa. Jo de Tasdemir estaria una miqueta preocupat, eh? 7. Com qui no vol la cosa, a més. Com qui no vol, sí, sí, sí. No hi ha hagut caramboles d'una extrema dificultat, però s'han de fer. S'ho mira. És una cara ara mateix impertèrrita, eh? És a dir, que no saps ben bé... Què deu estar pensant? Exacte, òbviament està pensant amb la partida, però què passa pel cap de Tasdemir no ho sabem. Voltada, carregant de bola, bastanta rotació. 8. 8! Hem sentit com votava la bola, fixa't. Sí. S'ha sentit el vot. 8 ara mateix, eh? Quin bon jugador. Sí, i tant. Portem... Aquesta és la quarta entrada, eh? 3 a 13, de moment. Déu-n'hi-do, eh? De moment, sí, sí. Queda una voltada, a veure si pot col·locar... si pot posar el tac per posar l'efecte. Sembla que sí. Una voltada, traurà el retruc per quantitat de bola, passa abans, 3 bandes justes... 9. Molt bé, 9. 9. Doncs, home, igual al rècord que havíem vist de Tasdemir amb la partida anterior. Sí, sí. Com a màxim nombre de caramboles en una sola entrada. 9. Però, el Tasdemir, en Taifun, no ha pogut acabar-la. Perquè ha acabat la distància. És correcte. A veure si n'haguéssim fet 25. És correcte, ben vist. Tens tota la raó. Clar, a més, anava llançat. Sí, sí, si n'hi haguessin quedat 18, a lo millor també te les hagués fet. Estic d'acord. Sí, ara, per exemple, clar, aquesta entrada s'acaba amb Jiménez, perquè comença Tasdemir, però continua, òbviament. Mira. 9. 9, Sergio Jiménez, que rep l'aplaudiment del públic. Molt bona entrada. Jiménez. Aviam, Tasdemir ha de... Clar, són 11 de diferència, són moltes, eh? És un nombre respectable. Òbviament queda molt, fins a les 40, però... La veritat és que queda molt... Bueno, queda el 75% del partit. Correcte. Però ha d'espavilar, eh? El retruc ha passat bastant a prop, però l'ha trobat perfecte. Una. Aquí tenim la repetició. Sí, la vermella també es tanca, perquè el normal és que t'agafi curta i llarga i es torni a posar de voltada. Fixa't, que ara aquí la vermella agafa el que hem dit abans, el caputxí. Si hagués agafat al revés, hagués corregut fins a posar-se bé i facilita la bola. La veritat és que aquesta bola és molt difícil. És difícil perquè si la tira 5 bandes, que sembla que és el que va fer, 5 bandes contra la groga, la vermella està molt a prop de per on ha de passar. L'ha recorregut. Sí, correcte, ho expliques perfecte. Premi. Una... A veure. Tasdemir. Podia ser, eh? Però... Sí, però... Estava pel camí. Sí. S'ha vist clar. Doncs va sumant molt a poquet, Tasdemir, eh? Sí. Ara, com es diu
avui en dia està, el Sergio està on fire, no? Sí, sí, sí. Sí, sí, si li deixes boles molt... fàcils, tens un problema. Això és molt, molt basquetbolístic. Mm. Amb l'esquerra? Dic, amb la dreta. Perdó. Amb la dreta, perdó, és que és perdó. Això. Dic, és que no, ell és esquerrà. No. Clar, clar, esquerrà. Et vols dir amb la... no amb la seva mà. Això mateix. Generalment, els esquerrans els costa molt habilitar-se amb la dreta, mm-hmm. amb qualsevol esport. Sí que hi ha dretans que són ambidestres, però esquerrans ambidestres és molt més difícil. Ja. Tu funciones bé amb l'esquerra? Sí. Sí, sí, eh? Sí, sí. Curiós. No, sí, perquè, a veure, no fer-te un partit sencer, però hi ha una sèrie de caramboles que no hi arribes. Déu-n'hi-do. I és més fàcil. A mi em resulta més fàcil jugar amb l'esquerra que no agafar el rest, diguéssim, ara en termes anglesos. L'allargo, allò... Ah, sí, sí, aquell... Sí, sí, el pal aquell estri, per posar... Aquell estri per posar-lo. Per suplir sí, sí, la teva anella. Correcte, correcte. Home, doncs és necessita precisió, eh? Sí. Perquè, clar, no és només força. No, però ja et dic que són una sèrie de caramboles que no són massa complicades, ni de bé, gran bé, atac, bé, però... No, però, bueno, és un recurs més. Està hem vist, hem vist que ha fet un passebola a buscar el racó, molt a prop del racó, i l'ha fet perfecte. Ja en tenim cinc. Una voltada... molt aparentment senzilla, això podria complicar la corbata, però sembla que no. Sí. I la vermella... Dues. Perfecte. I la dues. Vermella se situa a prop del racó. Ben jugada. Aviam si Tasdemir comença a escalfar motors, eh? Una mica com ha fet amb la partida anterior, el que passa és que, a més, amb aquesta s'ha trobat un Sergio Giménez que ha estat capaç de fer nou caramboles amb una sola entrada. Ha sortit fort i ara ha de plantejar el partit una miqueta... diferent. Evidentment. Una volta a cinc bandes, a recolzar-se a la banda de darrere, a la banda curta darrere, i... tres. Tres ja dutes de mira en aquesta entrada, i s'enfila ja fins al set, arribat a tenir-ne... òbviament, 10 de diferència, Sergio Giménez. Recordem que ha començat la partida, l'ha començat Tasdemir. Això de cara a un final ajustat, òbviament, té la seva importància. Sergio tindrà la contrasortida. Ah, exacte. 4. Té una cabanya, ha arribat a l'última volta, això. Oh, oh, oh. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Ell amb aquesta bola el que ha buscat és fer-la, impactar-la plena, per quedar ben posicionat per la propera. Veus que la vermella no, sí. no s'aparta massa, no va parar a mitja taula. No. I bé que ho ha aconseguit, s'ha deixat una bola no massa difícil. Toca poca bola perquè no se'n vagi sobre, però corre molt això i se li pot posar davant. A veure... Sí. Mm. Li ha, 4. Li ha esgarrat. Oh, oh. Li ha esgarrat. O sigui, ha tirat fluixet perquè la groga no arribés, però corre molt la taula i ha fet dues voltes més de les necessàries la groga i s'hi ha posat davant. I ha quedat a res. A un mil·límetre de la bola. Tirarà, centímetre. Tirarà poca bola contra la blanca, a buscar la banda curta aquesta que tenim aquí baix, llarga i curta, i fer-la per darrere. Poc efecte, molt poquet efecte, o sense efecte. I per una. Molt bé. Doncs bé, ja s'enfila fins als 15, el Sergio. Doncs en un esport en què el flash està no prohibit, prohibidíssim, és amb les proves nocturnes típica. Ah, pels cavalls. Sí. Pels que els cavalls s'espanten moltíssim amb el flash. És a dir, a un home, una persona, una dona, un jugador, una jugadora, li pot destorbar el flash. El cavall el pot fer perdre el control. Ja. Dues. Ha jugat mitja bola, també ha fet el mateix recorregut. L'únic que ha sigut a la inversa, diguéssim, mm-hmm. que abans ha tocat poca bola i ara ha tocat molta per fer el mateix recorregut. Bé, doncs va sumant, eh? Va sumant, sí. El Sergio va sumant i va enfilant el camí per el que seria una sorpresa, si, eh? I això que hem dit abans, i si el Sergio les posicions l'estimen, que va quedant joc,
Si va trobant bé, eh? Perillós. Ara s'ha anat amb poca bola i ha tingut un retruc. Dues. Sí. Jiménez. Un palet de poca bola. I amb Tasdemir, que està sumant, sí, ha sumat l'última... Ha fet 4, que està molt bé, però necessita alguna cosa més. Aquí el públic comentant la jugada. Ja hem vist amb el partit d'abans del que és capaç el Sergio. El partit que ha jugat amb l'Antonio, 19 entrades... 19 entrades, està prou bé, eh? Promig de més del 2. Amb un final interessant, eh? Sí, sí, ha acabat de 6. De 6 ha acabat, sí, fins a arribar als 40. Sí, és... Molt bona partida. La veritat és que aquest campionat no ens està decebent. Gens ni mica. Tenim, pels les causes que ja sabem, no hem pogut comptar amb la presència d'en Dani. Esperem que recuperi anímicament, bàsicament, li donem tot el suport. Ja ho sap, això. Som tan amics que ja... Bé, que el volem... només cal entrar en la vostra pàgina web, això que hi ha una foto del seu pare. Això mateix. Que això també mateix. És Dani, Dani Sánchez. Dani Sánchez, sí, sí. Dani Sánchez Soro. Segon cognom. Molt bé. Doncs això, que volem, el volem tenir entre nosaltres i ell sempre ens dona espectacle, promig, caramboles i, clar, amb la seva ausència teníem una mica de recança que això no pogués passar. Clar, d'angoixa, no? Però... De dir, oh, mantindrem el nivell, mantindrem el nivell. Però de moment els dos primers partits han, sí, sí, han estat la mar de... Molt bé, molt bé, molt bé. Voltada 5 bandes... Molt no s'hi pot dir gaire cosa més. Perfecte. Sí, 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 sí. Es deixa una cabanya de passe bola. La vermella a buscar el racó d'allà baix. Està reduint ja diferències. Sí, eh? Ja sembla que és ja com el braç... amb la partida anterior. Eh? Ja comença a carburar, escalfa motors, ha anat de menys a més, com amb la partida anterior. I bé, bé, això per això és el número 7 del món. Mm-hmm. Esclar, no, són faves comptades. No? Això mateix. Ara sembla... Se les està mirant les dues perquè pot atacar tant una com l'altra. Aquesta, la pega que pot tenir és que si toca molta bola, la vermella, després d'anar a banda curta, se'n pot anar sobre la groga. Però és un passe bola també de la 4. Línia per anar a impactar amb la groga. Molt bé. Solvent. És solvent. Sí, exacte. Sí, solvència és la paraula, sí, sí. No? Quan hi ha domini de la situació, domini de l'escenari, domini del joc... Això ho fan els jugadors amb talent. Diguem que podíem entendre que el billar és un esport molt complet, molt, molt, molt complet, i és bastant difícil. Com tots els esports, jugar als besos és difícil. Però és que aquest té la gràcia que té molts matisos, saps? Aleshores, això li afegeix encara, alhora que també t'hi afegeix dificultat. I explica'm una cosa, hem vist ara com ha fallat. Sí. Per què és divertit? Oh. Per què? Tu què creus? A veure, una cosa jo penso que és divertida quan et posa a prova. I tu ho superes. Correcte. Tu vas superant etapes, vas superant com a la vida mateix. Doncs aquí tu et diverteixes, cadascú... Hi ha jugadors que fan el 300 i potser s'ho passen més bé que jo. M'entens? Tothom és... O sigui, hi ha tant de ventall de possibilitats d'aprendre, de compartir... És que jugues, jo ja ho hem comentat un munt de vegades, al billar jugues no sol contra el teu rival, jugues contra tu mateix per la concentració. Claríssim. Contra les posicions que queda a mi el pobre Montes. Pobre, pobre, amb tot el carinyo del món. Sí. A l'Antonio... Que tinc mala sort. A l'Antonio no l'han estimat gens les boles avui. No ha fet un bon campionat perquè no ha tingut sort. No l'ha fet bo aquí, però arribar a la final també costa. Correcte. I després jugues contra també la taula. La taula segons el temps que tingui el tapet. Depèn de com estigui conservat, de la humitat. Són condicions canviants. O sigui, té tantes coses, té tants matisos i tantes coses, que part del seu encant. Aquesta cabanya està molt bé. Eh? Molt bé, ha despertat l'aplaudiment del públic, magnífic, arriba a la 17a. Home, ha de ser un joc divertit, perquè només hi ha dos esports, amic Miquel, a mi que m'agrada molt el món de l'esport divers, i he fet transmissions de moltíssims esports, només hi ha dos esports que es puguin jugar en un bar. El billar i el tennis de taula.
Els darts és diferent. Jo crec que els darts és... Ho considerem esport, és molt més nou. El billar és un esport antic. Dues. Com el tenis. Per què? Perquè són divertits. Aquesta és la clau. Sí, segurament. I això té... El que hem dit nosaltres sempre, que a partir de que vas començar a jugar, és quasi impossible parar. O sigui, hi ha etapes de la vida que t'ho permeten o no t'ho permeten. Però, vaja, tothom acaba tornant a jugar. Ara hem vist una volta de 5 bandes amb molta bola i l'ha fet de molt bé. Jugar aquí amb efecte favorable i dirà curta, llarga, llarga i cap a buscar la blanca. Molt bé. 3. Increïble. Molt bé. Mira la vermella. Fantàstic. La vermella on es situa. Home, ja doncs... Du 19, eh? Ja la cosa comença a ser seriosa, perquè jo creia que s'acostava molt a Demir, però el Sergio no li està permetent, eh? No, no, se'l veu molt ficat en el està partit. Està competint de debò, eh? Sergio també... Abans parlàvem del Typhoon, de que la cara no li canviava massa. El Sergio és el hombre de hielo, eh? Li podem dir així mateix, perquè el Sergio sí que no sap si està nerviós, si no està nerviós. I això ho dic amb tot el carinyo i amb la confiança d'un amic, eh? Però si això és molt important. No, no, però és que és boníssim perquè... Però això és molt important, clar, perquè aquí hi ha una cosa que està... Amb tots els esports, però amb aquest que és de precisió i de molta precisió, els nervis no ajuden, destorben. I a vegades... Mira, abans hem dit, quan hem vist que fèiem la sortida, que és la carambola que fem sempre, o sigui, fem, que tirem sempre. I jo, mira... Jo ho comento així, que la carambola més fàcil és la sortida i la més difícil és la contrasortida. I ara m'entendràs per què t'ho dic. Perquè la contrasortida, si tu estàs tirant la contrasortida, és que l'altre t'ha fet més. Una. Tá, clar. I tires per intentar empatar. Correcte. Bueno, hi ha vegades que si arribes a 50 entrades pots guanyar. Això és diferent. Sí, però ja és diferent. Ja estem parlant d'una altra, sí, altra cosa. D'un altre nivell. Però igualment, la contrasortida per mi és una de les caramboles més difícils que hi ha. Sí, sí, està clar, està clar. Ara ha tirat una gran bola al Typhoon, dominada, amb un gran impacte, i ha tingut la sort de que s'ha col·locat bé. I aquesta també ho ha intentat, fixant la groga, després de fer dues voltes a la taula, on es va situar. Sí, es va situar molt bé per la pròxima carambola. Magnífic, eh? L'impacte és sensacional. L'impacte és potent, és un impacte fort, més, potent. La seva bola pateix... Pateix. Sí, sí, surt sí. Amb una molt bona reacció. Ah, mira, aquestes, amb molt poca distància, fa les tres bandes. Banda, bola, banda llarga, curta una altra vegada, i racó, i les tres bandes. Res, un petit toc. Sí, aquesta és senzilla. Per ell és molt senzilla, no? Aquesta és senzilla. Aquesta és sort que t'hagi quedat, perquè és pràcticament regalada. Sí, sí, aquí no... És... Una, dos, sí. Ràpid es veu... Hi ha vegades que costa de veure, però correcte. Si estàs acostumat i saps que d'allà no es poden escapar les tres bandes, doncs ja te ho dones per fet. És la primera vegada que hem vist jugar una carambola amb un espai tan reduït... Amb una rajola. En aquest trofeu, eh? Sí. En aquesta jornada de billar en època nadalenca a la Televisió de Catalunya. Aviam. Ha anat tan a prop del racó que se li ha tancat l'angle. I ha fet que la banda llarga li sortís com escopida. Doncs 15-19. Bé, una posició... Bé, de bricol, ara l'està comptant. Un jugador com el Sergio. Bé, com a mínim ens hi acostarem. Aviam. A veure què tira. Aquí tenim la nostra realització que ens ensenya la posició de les boles. Doncs no tira bricol. Sembla que tira corrida reversée, potser. Tu m'ho diràs. Ara ho veurem. La corrida sí, però no li ha fet... Ara veuràs. Ara Zero Jiménez. Ha tirat de corrida i tenia la seva intenció era que anés a banda llarga, correcte, una o dues vegades, perquè a vegades es repeteix. Sí. Banda curta i tornar a la llarga i fer remercè. Però, com que ha tocat poca bola, li ha sortit directament a curta. No ha tocat la banda. Correcte. Entesos. Bé, 15-19, eh? Està només a 4. Sí, ara aquesta... Això se li ha quedat molt bé. Bueno, aparentment bé. És aquella que voldríem posar amb les mans. Això ho comentàvem fa molts anys amb el Josep Maria Ferràs. Sí. Que
que dèiem, aquella que voldries posar-te amb les mans. Una. Digue-m'ho tu, què ha sigut això? Ha anat... Del canto d'un duro. I tant! A un pèl. Ha tocat, semblava. Sí, tocat, claríssima, oi? Claríssima. Sí, sí. Bé, claríssima no, bueno, eh? S'han vist els punts bellugar-se una mira, miqueta. Mira. Sí, sí, és que hem vist bellugar-se una mica, però ha anat justíssima. Sí, sí. Setzena carambola de d'Astemir. Doncs estem allà, eh? 3 de diferència, quan abans en portàvem... Sí, sí, hi havia 10. 10 de 10. Diferència. Sí, ha arribat a haver-hi 10. 14-4, crec que era. 14-4, sí, senyor, amb una entrada tancada. Sí. I bé, ara estem a plena tacada, 16-19, i és l'entrada novena. I estem voltant el 2 de promig. Tirava bricol, una... no tenia que haver tocat la groga per l'altra banda, per l'altra costat. Ha esbufegat, eh? Hem vist com ha esbufegat quan diu... Uf. No entenc res, fa cara, no entenc res. Sí. Ara em relaxo, fa una mica que no amb el cap, però no gaire. Som al Museu Joan Antoni Samaranch, a la muntanya olímpica, a Montjuïc. Les eliminatòries prèvies sí que són al Club Villar Barcelona, sí, eh? Sí, sí. Els 3 dies anteriors. El campionat comença el dijous. Sí. Dijous tarda, divendres matí tarda i dissabte al matí. Una. Condicions normals. Aquest any ha sigut, ja et dic, tot ha sigut una miqueta diferent, però bé, suposo que ho seguirem fent. Bé, ja ho veurem. Bé, ja ho veurem. El cas és... Sí, aquí ho tornarem també a fer. Segur. Ho tornarem a fer. Sí. Ara que està tant de moda. Ara que està tant de moda. Tot... Sí, no, ho dic perquè, escolta'm, sí que... que algú no et senti, això encara mateix, tindríem problemes. Ho tornarem a fer al billar. Això mateix. Sempre que hi hagi tot el mateix que tenim ara, ho tornarem a fer. Clar. Molt bé. I el Sergio pues, ha tirat una volta de 5 bandes, recolzada per la banda llarga, i l'ha tocat poquet, però l'ha tocat. Però l'ha tocada, sí, sí. L'ha tocat molt poc. I arriba a meitat de partit. Se li va de llargada. Una... Toca un pèl massa de bola. Jiménez. Però bé, també podem dir que és una bona defensa. Les boles han anat a... Si no la faig, cap avall. El de la gorra, el president, eh? El president. Se li tira un canvi d'efecte, a passar molt a prop de davant de la vermella i agafar l'efecte favorable. Però se n'ha anat, li ha avançat i se n'ha anat directe sobre la bola. Doncs es manté aquest 20-16 favorable a Sergio Jiménez, que té ara el torn. Tira una cabanya dominada, molta rotació, fixa-lo a poc a poc que va, però rodant... Una. Com esperitada. Vist que... la publicitat de Maeso, que us ajuda, no? Oh, i tant. Això està bé, eh? Nosaltres animem a les empreses d'aquí, com Maeso, que crec que s'ha de... Nosaltres estem encantats amb Maeso. S'ha de, perquè... s'ha de posar en relleu. Sí, però és que fa 10 anys, 10 anys que confia en el nostre projecte, nosaltres estem encantats. Doncs està molt bé. Nosaltres ho posem en valor, perquè, a més, clar, el fàcil és anar a col·laborar doncs, amb aquelles coses que tenen una... que són molt professionals, el Club Villar Barcelona. Doncs vosaltres, òbviament, feu tot el que feu per amor a l'art. Sí, sí, sí. Aquí no hi ha ningú que cobri. Dedicant-hi moltes hores, molts esforços, deixant diners, també. Una. Primer perquè el temps són diners, i després perquè segurament moltes coses les deveu pagar de la vostra butxaca, no? Doncs que Maeso, o l'empresa que sigui... El Canal, la pastisseria Canal... Ah, sí, la pastisseria Canal? Allà darrere els jugadors és on està la publicitat. Però aleshores la pastisseria Canal és molt bona, eh? Ja. M'has de portar... I tant! Campiona! Mira, ara que ho dius, sí, sí, campiona d'Espanya de croissants... Sí, l'any sí, sí, 16 cert. I 19, aquest sí, any sí, també. Sí, sí, no, si jo he anat, sí. Doncs sí, sí, molt bé, doncs val molt la pena. Dani Sánchez dels Villars, que també col·laboren, és a dir, des d'aquí, l'Adam, que sempre hi és, doncs des d'aquí nosaltres volem destacar doncs, que aquestes empreses... Déu-n'hi-do! Magnífica bola. Déu-n'hi-do el que acabem de veure. Explica'ns-ho. Fixa't, tira un primer banda, passa molt a prop de la vermella, perquè ha d'agafar aquell racó. Aquesta... Aquí. Increïble. Sí, perquè si l'agafo una mica més amunt,
a l'agafar les dues bandes clar. I l'efecte s'obriria i no la faria. Una gran bola, a més, amb una plasticitat i una... El cop ha sigut molt violent, entén-me. Fort, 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 contundent. Fort, però amb molta qualitat. Doncs 17 a 21. La voltada, tres bandes justes, que si carrega de bola la pot fer per darrere, però penso que carrega de bola dominant directe. Molt bé. Dues. I la groga, doncs mira. Doncs ja el tenim aquí. Fent el seu recorregut, clar. Ja el tenim aquí. Tazdemir, el Taifun, ja el tenim aquí. Se l'esperava, per això? Sí, home, clar. Sergio ho ha fet molt bé, però atenció, perquè Tazdemir ja va fort. No, la veritat és que jugadors així és envejable el fet de que no marxin del partit. Saps? Clar. Que no es deixin anar per la decepció, no? I, la frustració sí, sí. De la frustració, diverses boles, sí, sí, males sí, sí. Posicions, passar boles a prop i tal. I no, no, hi són sempre, sempre. Tres. I anar fent. Cabanyeta, poca bola. Bueno, cabanyeta no, cabanya llarga, diguéssim, però tres bandes justes, amb un cop suau, molt suau. Doncs ja està amb 19, eh? I en du 3 en aquesta entrada. Molt suau. Molt suau. Busca molt la tercera suau. Banda just al costat de la banda. Molt suau, perfecte, magnífic. Un domini absolut de l'espai. Sí, sí. Fonamental. Aquesta, la groga, ha quedat massa a prop de la banda. Correcte. A veure quina se n'empesca per fer la segona bola. 20 a 21. 20 a 21, ja, eh? Juga 5 bandes, ha buscat el racó just. Ah! Ai, el retruc ha anat de poc. Sí. Bé, fantàstic. Molt bé, molt bé. Fantàstic. Quina gran bola. Mira quin I copet, tant. Quin copet. No. Mirin, ha anat per poquíssim. Sí, sí, però bola sensacional i molt ben posat. Doncs ja estem aquí, 21 a 21. Portem, ja porta 5. 5 porten porta aquesta. 5 de tacada. Fet exactament com en la partida anterior, eh? De menys a més. És el que desitjàvem, tenir el partit definitiu que anés frec a frec. És evident. És evident, és el millor dels possibles. Bueno, poca bola. Sis. No, mira, curta, ja l'avança. Llarga, sis. Curta. Ja l'avança. Sí, sí. Molt bé. Sisena carambola. Sisena en aquesta entrada. Tazdemir ja va per davant. Sergio Jiménez. Aviam com és capaç d'entomar el fet que Tazdemir ara se li hagi posat al davant. Oh! Mm. Sis. Semblava... Sí. Tazdemir. Semblava que sí que s'havia de fer sí o sí, perquè n'ha anat tirant moltes d'aquesta mateixa família i les ha fet perfectament, i aquesta se li ha tancat a l'última banda. Bé, però és humà. Sí. És humà. Sergio tirarà la mateixa. Està una mica més separada de la banda. Poqueta bola. Sembla que estigui fixa la imatge. Sí, sí, sí. Sembla que estigui ui, congelat. Ha tocat massa bola. Massa bola. Oh, ja ho ha vist. Ho ha vist clar, ja eh? Ho ha vist clar, que ja marxava. Sí, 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 ja ho ha vist clar. Aviam, des d'aquí, aquestes repeticions són magnífiques, però de dir que la realització, la veritat, ja sé que són companys meus, eh? No, no, és que això però, ho he de dir jo. És sensacional. Xapó, eh? És sensacional. Xapó, la realització... És sensacional, des del primer any, eh? Ja t'ho dic. Sí, sí, amb el Toni Moreno, que realment ho broten. Aleshores, comentar-ho és molt més senzill. Ah, quan ho veus,
des d'aquest mitjans... punt de vista, des dels altres, comentar-ho tot és molt més fàcil. La veritat és que els mitjans que TV3 posa a nostra disposició... Sí, que, ja saps que, de la vida. Ja saps que no és fàcil, eh? No. Perquè últimament, doncs amb les qüestions econòmiques, amb un cert ofegament pressupostari que estem patint, perquè aquesta és la veritat, vull dir, això està als papers de cada dia, doncs bé, però mantenir el billar, Miquel, era molt important per nosaltres. Estem encantats i molt agraïts, a més. Bueno. És una cosa molt nostra. Aviam. Vinga, quantitat de bola per treure el retruc, molta rotació, no es veuen els punts. Tercera banda. Molt bé, molt bé. 23, 23, i la bola blanca encara rodola. Mig corrida, bueno, o pràcticament corrida del tot. La groga, entre la quantitat de bola que té i l'efecte contrari que agafa de l'altre, queda recta. Queda recta doblant les bandes. I gran bola, fàcil. Bueno, fàcil per ell. A veure. Penso que tira a buscar el racó d'allà dalt. Va força bé. És suficient. Sí, sí. Suficient. I no passa. Suficient. No passa. Dues. Perfecte. Molt bé. Dues. Doncs ja estan 24, ja eh? Ja en porta 24. A veure quina posició li ha quedat. Se la mira, se la remira... I se la torna a mirar. Déu-n'hi-do com li ha donat la volta. I no és que Sergio Jiménez estigui fallant. Sergio Jiménez està regular, per dir-ho d'alguna manera. El que passa, molt regular. Clar, però és que al principi... És veritat que ha fet una tongada de nou, és veritat. Ara se n'hauria anat al cap. Però bé, tenia una certa regularitat. És el Typhoon que, vaja, en les últimes entrades va com un a tot drap. A tot drap. Sí, sí, literalment. Ha trigat tant perquè hi veia un possible retruc. La vermella ha fet el doblec, diguéssim. Dues. No, li ha quedat, no ha tingut li ha quedat el retruc de poc, també, però... Li ha quedat curt. Sí. S'esbofega, eh? És el màxim que es permet esbofegar. Sí, això depèn de cada jugador. Evidentment. Però bé, aquesta gent estan acostumats a tenir un comportament excel·lent. Ja ho hem comentat, també. M'agrada més que el tipus de vestit que s'ha de cuidar. No pots venir aquí amb texans i bambes. No. Has de cuidar el vestit, has de portar una... I ara últimament, bueno, últimament ja els anys passen ràpid, però ja abans ells havíem de jugar amb camisa, normalment era blanca, amb pajarita i xaleco. Sí, sí. Era molt maco, eh? A mi m'agradava. Igual encotillava una mica, no? Sobretot la corbata de llaç, la pajarita... Clar, la gent, no tothom li agrada portar corbates i tal, però clar, tampoc poses... Tu te l'apretes que talli la circulació. Magnífica bola. Carregant de bola, molta rotació, treu el retruc per davant, que és el mateix que ha fet abans el Typhoon, i amb tota la rotació... Molt bé, excel·lent. Molt bona bola. Doncs molt bé, el Sergio, plantant encara tot un número 7 del món. Sí, sí, és veritat, l'armilla era espectacular, però bé, es manté un rigor, sí, colors no. Foscos, aquí... sabates... Els pantalons i les sabates han de ser negres, això sí. I abans bueno, s'ha suplert l'armilla i la pajarita i tal amb els polos, però el polo ha de ser d'un sol color. Correcte. No es permeten ni rivets, no sé com es diu això, a les sí. Mànigues. Correcte. I tal. Ha de tenir un color uniforme. Cinc bandes amb molta rotació, dominada la bola, i va molt. Dues. Perfecte. Segona del Sergio. 23 per Sergio Jiménez. Aviam si el jugador català ens dona una alegria. I almenys competir fins al final, i per què no guanyar-lo, aquest trofeu Ciutat de Barcelona, que seria fantàstic. En tenim un que n'ha guanyat uns quants, un català que n'ha guanyat uns quants, em sembla que el Dani n'ha guanyat 9. Déu-n'hi-do. Sí. Però clar, estem parlant d'un campió del món, clar. Evidentment.
El Typhoon ha estat campió del món, però per aquí. Per aquí. Correcte? Sí, sí. Per aquí, campió del món, campió d'Europa, diverses ocasions, però sí, sí. Per aquí. Per aquí. Per no equips de quatre. Eh? Ara li ha tret el retruc, li ha tirat una voltada i el retruc li ha anat a sobre de la bola 3. Aquesta, mira, aquí el tenim, un jugador de 44 anys, ja amb experiència, una experiència notable. Recién casado. Ah, sí? Sí, sí. Home, ha trigat, eh? Ha trigat. Aquest... Ha trigat, Typhoon. Li ha agradat viure la vida. Clar. Bueno, és un home molt prudent, eh? Però sí, sí, s'ha casat fa poc i ara està esperant, ens ho comentava l'altre dia, està esperant criatura, té, ah, està de 5 mesos. Ah, que bé. I sí, sí, li cau la baba, eh? Per això. Home, t'ho diràs. Sí, sí. Jugarà al billar, la criatura? Jo diria que sí. Potser no? Sí. Sí, no? Potser sí. Home, tenint un pare com el té, s'ha d'aprofitar. Una. Gran bola. Gran bola. Ara de les primeres. Ha estat fantàstic. Amb la repetició... Això ha estat impressionant. Mira, la fica, el... fica la bola al forat, amb l'efecte contrari, i fa reenverser. Sí, sí, però un reenverser meravellós. Sí, ha repetit banda, també. Bé, bé, perfecte. Oh, fantàstic. És una jugada per veure-la una i altra vegada. 25, ja arriba a les 25, eh? Portem, estem a l'entrada 18. Mm. La voltada, treure el retruc per poca boles i la tira per darrere, pel racó de davant del Sergio. Dues. Sembla que li queda una posició ara de cabanya, que la podrà jugar segurament per poca bola contra la groga. Bé, mira el racó, no sé si li agrada gaire. Clar, la decisió s'ha de prendre molt ràpid. Opta per la vermella, penso. Tira per la vermella, dominada, i també una voltada. Sí, sí. Ha de buscar el racó aquí. A baix a l'esquerra. El retruc. Sí. Anava bé, però el retruc li ha... Dues li ha fet la guitza. Li ha fet la guitza, això mateix. Bufa. Sí, és el màxim que es fa bufar i dir no, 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 no. Ell deu estar pensant, amb aquesta carambola, deu estar pensant com pot ser que a mi m'hagi passat això. Perquè ell ho sap perfectament, que hi pot haver retruc. Si va, si la seva no fa el doblec de curta a curta, si va a buscar el racó, se la tira a sobre, diguéssim. Això pot ser falta d'aquell moment de falta de concentració. Bé, Messi a vegades també falla gols cantats, és a dir, que pocs. Pocs. Però, zero, vull dir, això Jiménez. Passa, no? Això no és... Encara que tingui molt a veure amb aquests rombes que veiem allà a la matemàtica, que això no és una ciència exacta, no, lògicament. És que la taula sembla que està canviant. Precisament en la bola aquesta que acaba de tirar el Sergio, que l'ha tirat com abans, amb molta rotació, la última banda no li ha sortit gaire. Penso que li ha sortit amb menys rotació de la que ell esperava. També s'ha de tenir en compte que portem aquí unes quantes hores. Correcte. I amb les llums, i amb la gent, més gent, menys gent, la taula ho nota, un canvi. Hi ha canvi, simplement. És curiós. Sí, noi, sí. Una. La neteja de les boles. Sí, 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 sí. Sí. Que parlava. Les boles a base del guix i del palet que pot deixar la taula, a vegades s'embruten. I no costa res, que se'ls hi... un drap i apa, tornem-hi. I el cansament? Cansament físic del jugador. Ho existeix? Sí, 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 sí. El que passa que en un partit sol, no. No. A 40 caramboles, normalment no t'esgotes. No t'esgotes. Però hi ha... A veure, cada cop ens fem més grans i... Mantenir l'atenció, sobretot. És que concentrar-te durant tres partits, les pools que juguem, és difícil, no, però... Vull dir, necessites un cert entrenament també mental. Ja, evidentment. Una... No, una part. Pensava que la feia i li ha passat allargada. Està en 27 i complicant-li la vida... Al Sergio. Al Sergio, que ha anat... Fins a, recordem, 10 caramboles per endavant, amb un 14-4, però té davant una primera figura mundial i això es nota. Aviam com... Una voltada, segurament la jugarà per la banda curta,
recolzant-se, o sigui, tirar a quatre bandes, doncs no. Tots no. Una. Directe. 17 a 24. 24. Ja. És a jugar més vòlei i l'ha tancat bé aquí. Era potser més còmode, sense tenir que forçar tant el cop, jugant-la, jugant menys bola i fer-la per darrere. Però així ell encara la bola blanca i la torna a col·locar per deixar-se una que pugui ser més... no sé, reixida, es diu? Reixida, que surti bé. Això mateix. Reixir, doncs, surti bé. Una voltada. Aquí ha de tocar poca bola per treure el retruc. Passa perfecte. Però se li estira, sembla. Oh! Sí. Oh! Jiménez. Quina pena, quina pena. No és habitual veure-li fallar aquesta bola. Mm. Dins del seu... aquesta les... era per ell senzilla, aquesta bola. Però se li ha estirat un pel massa. Mira, mira, mira. Oh, però si és... no res. Sí, mateix. No res. Aquí el gest del Sergio, aviam. Però bé, està en el partit, eh? Està en la partida perfectament per aquesta lluita... per aquesta àmfora, eh? Lluitant per l'àmfora, pel prestigi, per un torneig que es duia la 21a edició. Curta, llarga, el racó. Això va bastant bé. Perfecte. Una. Perfecte. Molt bé. 28. Veiem el doble que fa la vermella i s'acosta amb un camí senzill cap al racó. Aprofito per donar els noms dels jugadors. Sí, sí, no sigui cas que... sí, bueno... que acabéssim i no ho haguéssim fet. Ha sigut un any que tenim l'orgull de poder dir que la gran majoria són catalans. 29. Hi ha hagut una ascensió amb uns jugadors espanyols i nosaltres, com que no hem tingut cap culpa, hem decidit portar tots del rànquing català. I tots són jugadors extraordinaris. Vinga, començo. Aviam, xerra. Com ja hem vist, el Sergio Jiménez i l'Antonio Montes. Antonio Montes. El Xavi Yeste, que també l'hem anomenat. Correcte. El Xavi Minguell, que el veiem assentat allà a les grades. Molt bé. En Jordi Garriga. Jordi Limones, que també el veiem aquí. El nostre àrbitre. Això mateix. Marc Maimó. Tres. Gran amic del club. Joan Boterín, l'Alejandro Pérez i l'Albert Sagarra, que també els hem donat abans. Déu-n'hi-do. No, bona punta. I tu? Jo, Miquel? Sí, bueno. Miquel Casademunt? Això, bueno, home, no et deixis, sisplau. Sí, mateix. Pel que em dius, vas plantar cara al Taifun. No gaire. Bé, fins que ell va decidir que s'havia acabat la història. Quan no? Ell va voler, va engegar la moto i apa, ja ens trobarem. Molt bé. Amic Miquel, el Taifun el veig en foc. Quatre. Ara mateix. Sí. Ja en tu, quatre. Sí, no... allò que dèiem... no descartem res. Li estan quedant bastant bé. Es li queden bé les boles, però què s'han de fer, eh? Quatre, no descartem res, perquè l'home enfila cap al trofeu. Ara ja està posant... ja són set de diferència. Bé. És una diferència ja ostensible, eh? Aquesta és delicada per la proximitat, per la proximitat de la vermella. Massa a prop. Que fa... una altra cosa que li diem nosaltres, fer mosca. És una altra paraula del nostre argot. Ah, mira. Perfecte. És magnífic. Sí. Treure el retruc amb tan poca bola. És fantàstic. Mira per on passa la... Mira. Magnífica. Encara una altra repetició les boles de la 32a carambola. Les boles queden ben situades. Ara el veiem assentat. Ha hagut de demanar que no netegin la bola. Correcte. Sí, ara m'ha descol·locat això. Sí. A mi una mica dic, no, però sí, hi ha hagut carambola. Sí, sí. Ai, aquí el Jordi... ha demanat, doncs... precisament allò que parlàvem abans. Sí, no? Que veu que possiblement no va igual la bola ara que com anava quan han començat el partit. I un jugador pot demanar sempre això? Que netegi el tema? No. El Jordi li diu a en Sergio... si volia que li netegés la bola, et s'acudiu que no, com ella, ja està bé. Ah, sí, li he dit en català, clar, vols que netegi la teva. Clar, és que no he entès, dic, li està parlant en català el Taifun? No. Dic, ah, dic, quin crac, dic, quin crac. No. Ja parla anglès perfectament. Sí, no?
tan acostumats a anar per aquí, per avall, i també entén bastant el castellà. Eh? És curiós. El català ja el posaríem una miqueta no, contra les no. cordes, però bueno, és normal. Però bé, el tindríem 6 mesos de soci del Club Villar Barcelona. Encantat de la vida. I ja el tens. Una cabanya. Molt bé. 6. La vermella es posa una banda... Queda ben col·locada. Molt bé. En du 6, ja? 6. Aviam. Bé, és difícil, però no impossible. Li quedarien 7. Li quedarien 7. 3 bandes justes. Treu el retruc per quantitat de bola. 7. Perfecte. 7. I van 7. Li queden 6. Comencem ja a pensar amb la possibilitat de completar-ho amb aquesta entrada. Seria, no és fàcil. Seria un bon fi de festa. Però, exacte, però no és impossible quan es tracta d'un jugador d'aquest nivell. Tirarà passabola per recolzar-se, fer la tercera banda a la banda curta de, del costat de la vermella. Molt s'ho està mirant, però més que per la dificultat de la bola, penso que és per la forma de col·locar la groga. Si tira fluix perquè baixi amb un racó o més fort perquè torni a pujar. Fa el segon que... 8. 8. Molt bé, i aquesta, per mala sort del Sergio, em sembla que està bastant bé. Bé, és que quan hi ha una, un reguitzell de caramboles d'aquesta mena, l'únic que pots fer és aplaudir. És molt potent. Aquest, és aplaudir aquest... i dir, vinga, noi, he tingut la sort de competir amb tu. Sí, mateix. 5 bandes, el que pot passar és tenir retruc la amb la vermella. A veure... Sí. Has passat a prop, això, però no, l'ha tocat perfecte. Uf. I la vermella va col·locar-se a un lloc bo. El doble petó, que li diuen... Sí. Llavors, ara fa, contra la groga fa clic, clic. Marxava del racó, li torna a donar sí, i la posa al racó. Sí, sí. Aquí s'ha vist ja complet, eh? Aviam, ara. Aquí pot tirar tant per la vermella com per la groga. Jo la veig difícil, aquesta. Sí, però si va just al racó la farà per darrere. Penso. Jo la veig difícil, difícil. No. Veus? Però així es toca molt poca bola i la groga no s'ha bellugat d'aquella situació. En du 10. Ja només ja tenim li resten 3, eh? És la tacada rècord del campionat. D'aquest. Correcte. Teníem 2 nous. D'aquesta sessió. Una del Typhoon en la partida anterior. En aquesta mateixa el Sergio. Però ara en duem 10 i bé, ja ho té al seu abast. Ja el Jordi Limones ja ha dit allò tan... Sí, sí. Falten 3. Manca. Ja quan et diuen, sí. Quan et diuen sí, això, sí, ja, sí, això ja... Ja saps... Si vas davant bé i si vas darrere... Fotut. Francament. Sí, sí. Sí, sí, va. El retruc, mare. Bueno, una mica de sort. 11, manquen 2. Només 2 per guanyar aquest trofeu que ja el té pràcticament a la butxaca. Aquest retruc de la vermella amb la groga ha passat molt a prop, eh? Això sí. És una mica... Bueno, però bastanta sort, sí, però ha passat. Però ha passat. Ara ja no es bufega i veu que cal Sergio aquí sap que... Té la contrasortida, però. L'aquesta, la difícil, saps? Sí, clar. A veure, primer d'acabar. Si vola... 12, manca una. Falta una només. Una i d'aquestes 13, jo no sé si ho has vist igual que jo, però no crec que n'hagi tirat gaires de molt difícils. Han sigut tota l'estona cabanyes, voltades... Bé, a mi m'ha semblat tot difícil. Bé. M'ha semblat tot complicat. Hi ha una especialment, que és la que t'he dit, i ho veig molt complicat, això. I em diu, no, tu, anirà per darrere, i efectivament és el que m'has dit. Aviam, aviam, aviam. Ja està. 40!
vegada 13. 40, fins i tot el Jaume s'ha aixecat per aplaudir. Ara torna a seure. Ara té la contrasortida. Va, la contrasortida, però, esclar, 16. Hauria de fer 16. És pràcticament impossible, però s'ha de jugar. S'ha de competir. Quin festival. Quin festival acaba de fer aquest home. Doncs mira, 20 entrades. 40 en 20. El Sergio... 0. Jiménez. Ha guanyat Typhoon Tasdemir el trofeu Ciutat de Barcelona d'una manera brillant, amb una sortida fantàstica. Juli Pernas, que li dona el trofeu. Miquel, moltíssimes gràcies. A vosaltres. I fins a l'any que ve, no s'ho perdin. Bones festes.